Avui som a Tarragona amb l'Aida, que té un canal de YouTube genial. Com es diu el teu canal i quin tipus de contingut hi fas? Es diu Filòloga de Guàrdia i faig xapes divertides, si això és possible, sobre llengua catalana. En teniu l'enllaç a la caixeta de descripció i al comentari fixat. Doncs amb la seva ajuda, avui preguntarem a la gent per què Tarragona ha de ser la capital de Catalunya? Ostres, Joan, de veritat has de fer una reusenca a preguntar això als tarragonins? En fi, som-hi? Som-hi! Per què Tarragona hauria de ser la capital de Catalunya? Doncs perquè Barcelona ja ho ha estat massa temps i ja toca canviar. Jo crec perquè és un centre cultural. Les escultures romanes, el Mediterrani, aquesta zona que va ser molt important al passat i ara també ho és al present, potser podria ser la capital de Catalunya, sí. Pels castells, només pels castells. Jo crec que és una ciutat també molt bonica i la gent de fora normalment no la coneix o potser en sent parlar però no és tan... Jo crec que Tarragona és una ciutat molt maca i que hauria d'estar més reconeguda a nivell més una mica internacional i que no sigui només Barcelona. A veure, les colles es divideixen en colles convencionals i colles universitàries. Són construccions humanes de pisos de persones i ja està. I també és patrimoni. I no sé, i ens ajuntem a diades per fer castells. O sigui, no és res molt competitiu, només hi ha un event cada 2 anys, que és el concurs de castells, que sí que es puntuen els castells i tot això, però la resta són diades que es van fent per tota Catalunya en general. Perquè ja ho va ser, fa més de 2.000 anys o fa 2.000 anys, no tinc gaire clares les dates, però Tàrraco va ser la capital d'Hispània, per tant, per què no hauria de tornar a ser? Va ser capital d'un imperi. Podria perfectament recuperar aquesta grandesa. Bé, evidentment és una ciutat, l'única ciutat, no? És el que diuen tots els tarragonins, que és patrimoni de la humanitat. El que passa que jo també penso que Tarragona, evidentment, va molt més enllà del patrimoni romà. Hi ha molts altres tipus de patrimoni, tant a nivell, no? El patrimoni medieval, sobretot, però també modernista, i després el patrimoni cultural, que jo crec que és el gran tresor que tenim. Perquè som un imperi. M'encanta. Aquí diem que som la capital dels castells, no només a nivell casteller, sinó també el que és la cultura popular. Aleshores, jo crec que això ens dona també molts números a poder tenir aquesta capitalitat catalana. Creus que Tarragona hauria de ser la capital de Catalunya? Ai, és que jo no sóc d'aquí, llavors... A veure, Tarragona a mi me pareix una ciutat molt infravalorada, però no sé si hauria de ser la capital, això ja. La pregunta està mal formulada. No. No sé, és que jo sóc molt de Reus i trobo que... Anava a dir una cosa que no diré. Digue-la. Reus capital, Tarragona sucursal. Jo només dic que Tarragona és millor que Reus. Tarragona hauria de ser la capital de Catalunya en cas que caigués una bomba atòmica sobre Reus i no hi hagués una alternativa. Però crec que no seria la millor opció. És a dir, Tarragona té coses bones, però també, no sé, també en té de dolentes. És a dir, no és Reus. És una ciutat històrica que té molt de patrimoni. Aquí també és una ciutat estudiantil, hi ha molta vida també. Jo no crec que hagi de ser la capital de Catalunya. Però vaja, ja em va bé que sigui a Barcelona. Que Tarragona sigui una ciutat molt agradable, que hi ha un contingut històric que per la gent que ens agrada doncs és un tema important, el clima, doncs això sí, però que per arribar a ser capital no tinc cap interès que Tarragona sigui capital de Catalunya. Home, Tarragona té molts atractius per ser capital. No sé si de Catalunya, perquè tenim a Barcelona al costat, que és una urbe molt gran i competir amb Barcelona és molt complicat. Però hauria de ser, no sé si hauria de ser, però té molts atractius com és mar, muntanya, gastronomia, tota classe de... Hi ha molts arguments per ser-ho, però que sigui de Catalunya la capital ja és més complicat, això. Si tingués algun element a defensar, amb aquest entorn que estem parlant,
potser seria el tema de la història, no? Clar, el 212 abans de Crist, doncs, o 214, aquí ja es van començar a fer coses que han tingut i encara queden coses aquí, no? Per tant, en aquest sentit, sí, però ja ni per població ni per infraestructures, no la compro. Per cert, si esteu aprenent català, heu de saber que si us feu membres de la nostra comunitat, obtindreu un munt d'eines, com per exemple exercicis dels nostres vídeos i també accés al nostre servidor de Discord, on per exemple quedem 4 cops per setmana per practicar el català, entre moltes d'altres coses. Així que ja ho sabeu, feu-vos membres a easycatalan.org/membership. Què té Tarragona que no tingui Barcelona? Què té Tarragona que no tingui Barcelona? Pujades? Moltes? Ai, no sé. Té les ruïnes romanes com el circ, l'amfiteatre, el fòrum, el Pont del Diable i... Jo he anat a la Uni a Barcelona, a mi m'agrada més Tarragona, la universitat. És més acollidor, i la ciutat en general també és més acollidora, o sigui, jo a Barcelona m'estresso moltíssim, aquí estic superbé. A Barcelona no pots donar més d'una volta si no t'has aturat ja més de 5 cops. Hi ha un munt de semàfors, hi ha un munt de trànsit. Ho tens tot a 15 minuts caminant. No sé si és una cosa bona o dolenta el fet que sigui així de petita, però jo crec que a Barcelona és una mica agobiant aquest fet de que vagis on vagis has d'agafar un metro o t'has d'anar molt lluny. Potser la gent és més com poble, està més unida la gent, et tracten millor potser, perquè hi ha menys gent, tothom es coneix una mica, té el port que és més turístic, no industrial, crec que és això també. Jo surto al carrer, no et conec, no sé qui ets, i aquí passes i saludes i coneixes, tens familiaritat. Al ser més petita, és més familiar. El ser 130 i pico mil habitants que som permet tenir un conjunt d'infraestructures adequat. Si fóssim 2 milions, doncs és que no podríem estar aquí, passaria un munt de gent pel costat i estarien... El caos de Barcelona aquí no existeix, i això crec que és un punt a favor. Quines altres coses destaquen de Tarragona que facin una ciutat per visitar o per viure fins i tot? Que està a prop de Reus, no sé. Molt bé. Al meu poble els preus. Aquí els preus també són una mica carets, però a Barcelona encara més. Però sí, és la comoditat de poder anar d'aquí al teu pis sense utilitzar les cames, sense utilitzar cap vehicle ni res. Té una catedral molt bonica, té la uni, que jo he de venir aquí per estudiar. Doncs, òbviament, té les restes romanes, té una catedral... A veure, la catedral de Barcelona també està molt bé, però la de Tarragona és una combinació, un mix de gòtic i romànic que mola molt. També l'estar envoltats del que estem, que hi ha tota una ella verda, ja tenim molt verd, trobo que és un element, es parla de la contaminació i d'això, no? Doncs Tarragona accepta que pugui haver-hi alguna ocasió hi ha estat, no? Algun accident o alguna cosa, tenim una qualitat de vida des del punt de vista ambiental molt notable. I tenim una platja, un port supermaco, net, diria. O sigui que Tarragona està bé i a més que és una mica més petita, també l'ambient és més familiar, la gent es coneix més, tenim llocs per sortir. Els monuments? Sí. I la gent, m'agrada més la gent de Tarragona, no pas de Barcelona, la veritat. Per què? Per què t'agrada més la gent de Tarragona? La gent de Barna és com més, no sé, la trobo més pija. La gent, no? Gent més normal. No sé. No té barcelonins, en general. Cosa que sempre és positiu.
Hi ha persones, hi ha guiris, però no hi ha aquesta quantitat de turisme avassallador, tot i que ho volen intentar, perquè la quantitat de creuers que arriben al Port de Tarragona s'incrementa, i els creuers són molt contaminants, gent, no aneu en creuer. I pel que fa a cultura popular, no només tenim la festa major petita, que és Sant Magí, però després tenim la festa major gran, que és Santa Tecla, i aquí sí que són 10 dies de bogeria absoluta, de cultura popular, de castells, de foc, de concerts, i que la població surt als carrers, envaeix sobretot el que és la part alta, i el que vius és la festivitat absoluta. És una festa que hi ha molt d'ambient a Tarragona, no? O sigui, sembla que aquella setmana, aquells 10 dies, tothom surti, no? No té res a veure amb la vida habitual, no? Hi ha molt de tipus de festivitat, exposicions. Si arriba algú aquí que no és de Tarragona i vol visitar la ciutat, 1 o 2 dies, per on el portes? Quina ruta li fas fer? Vale, pues ara ho diré malament, el Coliseu, no sé si... L'amfiteatre, també hi ha un circo, no? Pues, pel Camp de Mar, tal, la part alta és molt bonica per mi. A veure, en primer lloc, la platja, sobretot segons d'on vingui. O sigui, si ve d'un lloc que no hi ha platja, doncs fer una passejada per el Miracle i la Rabassada. A banda de portar-la a dinar a un restaurant, la podria portar a fer un tomb així pel passeig marítim de Tarragona, que també té coses molt bones. També, no sé, fer-li un tomb pel circ o per les ruïnes romanes que hi ha. Són coses que en una tarda les pots fer. Jo el primer que faria és portar-lo a la Imperial Tàrraco i dir-li això es diu Imperial Tàrraco per l'imperi. I després el portaria a veure els monuments, el circ, tot això, i a la platja, al balcó del Mediterrani, al Parc Central. Potser després anar a la plaça de la Font a menjar alguna cosa, i després per la tarda, doncs això, fer una visita a la catedral, la muralla, tota la part alta, bàsicament. I també el Pont del Diable. Molt bé. Em semblen jocs molt interessants, com més històrics. I de tema més turístic, si ve una persona que no coneix Tarragona i li has d'ensenyar la ciutat, quina ruta li faries així en un dia o dos? Jo, com que visc a la part alta, sempre em trobo llegint i hasta els animo, i veig que si no ho entenen els explico de què es tracta i els hi faig una petita tournée, normalment per a la part alta, que és la que hi ha més coses d'alguna manera diferencials, no? Jo començaria per la part alta, punt més alt, la catedral. Jo que més soc historiadora de l'art i la catedral és magnífic per poder explicar moltes coses, i a partir d'allí anar baixant tot el que és la part antiga, i després arribar a l'Eixample, tocar ferro al balcó del Mediterrani i fins a arribar a la part baixa amb el Serrallo. Jo crec que seria la ruta perfecta per explicar què és Tarragona. Els ensenyo bàsicament el tema romà, explicant-los que a principi Tarragona va ser era una plaça militar, i per tant les muralles i les contramuralles després de la Guerra de la Independència i tot això, doncs explicant-los bàsicament que fins al 1850, això es va fer el 1850 aproximadament, a la Rambla, perquè va deixar de ser plaça militar Tarragona. El primer de tot la portaria a la maqueta de la Tarragona imperial del segle II després de Crist, molt important. Després d'allí la portaria evidentment al balcó, que és el nostre tresor, és un tresor que cada dia és diferent i cada dia porta coses noves, li explicaria la història del tocaferro, ¿vale? I un cop hagi vist això, llavors depèn del que ell desitgi conèixer de Tarragona, si vol museus, si no vol museus, si prefereix passejar. Llavors, Tarragona està aquí perquè és un turó i per això van venir els romans, perquè era un lloc que es podien defendre. Tenim allà el riu Francolí i allà tenim el riu Gaià. Tenim dos espais fluvials que s'haurien de millorar, la seva situació. Llavors, entre aquests dos espais fluvials hi ha un bosc de diferents característiques que des del riu
tota la part verda de boscos, i a l'altre riu això anirem a l'Anella Verda, que és un lloc on pots anar a passejar, a veure espècies vegetals, animals, papallones, ara és l'època que hi ha determinats ocells que surten, vull dir, és un lloc molt interessant i el tens aquí a 5 minuts. I fins aquí el vídeo d'avui. Segur que us ha quedat ben clar que Tarragona és una ciutat que mereix una visita. Recordeu que hem gravat un vídeo amb la filòloga de Guàrdia que està publicat al seu canal. Us deixem l'enllaç per aquí i als comentaris. Què t'ha semblat gravar 2 vídeos amb nosaltres? És molt diferent dels vídeos que fas normalment, oi? Doncs sí, és 100% diferent, perquè normalment em gravo a casa, solíssima, no hi ha ningú mirant-me, només m'he de preocupar que els veïns no facin xivarri i poca cosa més, i avui hem sortit al carrer, he hagut de perseguir la gent, perseguir-la no com a tal, però sí apel·lar-la i tal, sí que ha sigut una experiència molt divertida, però la repetiria, o sigui que encantadíssima. Molt bé, doncs fins la propera. Apa, adeu! I per on sortiu de festa? A Reus, aquí la festa és una... Yes, primera! És una castanya, la festa aquí. La festa de Reus. Era una pregunta una mica intencionada. Ups! Sabeu què és el més important de Reus? La U. Perquè si no, què seria? Ja m'ha matat, ja m'ha matat. Res.